Bé, una breu presentació del doctor Vinyes abans de donar-li la paraula, que com hem dit abans ens parlarà de les preses polítiques i la dictadura franquista. El doctor Ricard Vinyes és catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat de Barcelona des de fa uns quants anys, tot i que des de fa uns quants mesos, actualment i des de fa uns quants mesos, és el comissionat de programes de memòria de l'Ajuntament de Barcelona. El doctor Ricard Vinyes, entre les activitats de la seva trajectòria que podem destacar vinculades a la temàtica de la qual avui parlem, va presidir la comissió redactora del projecte del Memorial Democràtic i també la comissió redactora de l'Institut de la Memòria del Govern Basc i també va ser vocal de la Comissió d'Expertos per a la Revisió del Valle de los Caídos. Les seves darreres publicacions són El Estado y la Memoria, Gobiernos y Ciudadanos frente a los traumas de la historia, publicat l'any 2009, y Asalto a la Memoria, Impunidades y Reconciliaciones, Símbolos y Ètiques de l'any 2011. I en relació més concretament a la xerrada d'avui, destacar sobretot les publicacions Irredentes, Las presas políticas y sus hijos en las cárceles franquistas de l'any 2002 i El daño y la memoria, publicat l'any 2004. Doctor Vinyes, Ricard, quan vulguis. Doncs, sí, gràcies. I el cert és que abans de res vull expressar el meu reconeixement als organitzadors d'aquestes jornades per fer-me avinent de poder estar aquí aquesta tarda amb tots vostès per parlar de temes que ens interessen i que a més ens afecten. I en el meu cas, per parlar del que se m'ha demanat, que és la presó política femenina. En realitat, malgrat que trobem diferents formalitats d'edificis de reclusió, m'estic referint als anys 40 i 50, siguin grans mansions habilitades, casernes, presons convencionals antigues reformades, etc. És a dir, malgrat tota aquesta diversitat d'elements de reclusió i malgrat també que cada una d'aquestes presons, d'aquests edificis, tingués una gestió diferenciada, deguda al mateix criteri del director, a que hi haguessin religioses o que hi haguessin funcionàries i, en definitiva, a la comprensió que es tenia i a la interpretació que es podia tenir del reglament general per tots. Malgrat totes aquestes diferències, el cert és que tot això constituïa un sol univers. Un sol univers perquè hi havia una sola forma de poder, malgrat les diferents interpretacions d'aquest poder. Un poder, un univers, únic i exclusiu. Ara bé, aquest univers que constituïen aquesta diversitat de presons i de formes de gestió, aquest univers heu de pensar que no estava circumscrit al que són estrictament els murs de la presó. Aquest univers és un univers extraordinàriament esponjós. Formen part d'aquest univers carcelari, d'aquest univers penitenciari, en formen part tots aquells altres territoris que s'han creat precisament perquè existeix la presó. Aquests territoris són diversissíssims i formen, insisteixo, part d'aquest univers i, per tant, han de ser estudiats per comprendre la totalitat. Aquests territoris estan constituïts tant, per exemple, per les famílies de les empresonades, moltes de les quals famílies són mantingudes des de dins de la presó, a través de que les mateixes preses elaboren diversos treballs, diverses manufactures que posteriorment són distribuïdes per xarxes pròpies que han recorregut diverses ciutats espanyoles. Aquestes xarxes mateixes de distribució de productes manufacturats formen, en definitiva, part també d'aquest univers penitenciari. Forma part també d'aquest univers penitenciari la mateixa escola de funcionaris de presons, que adquireixen una determinada manera de tractar i de relacionar-se i d'establir precisament el poder en aquests centres i formen part, evidentment, també d'aquest univers penitenciari, encara que sigui només com a exemple, però perquè era important tota la trama de la beneficència de l'Estat i de l'Església, que controlava les vides no només de les preses, sinó també de les famílies de les empresonades.
I forma part també, naturalment, de tot això, doncs, la sòrdida realitat dels hospicis en els quals anaven a parar molts dels fills i filles de les empresonades. Per tant, tot això que he dit, i encara més, constitueix l'univers penitenciari, no els murs de la presó exclusivament. Mai podrem entendre la funcionalitat de la presó política, ja no dic franquista, sinó de la presó política, si no entenem, si no estudiem, si no ens acostem a tots aquests altres territoris que estan en perpètua relació. I és precisament, a més, de tot aquest entorn, no només de les reixes de la presó, és de tot aquest entorn on surt precisament el dolor i sorgeix aquest dolor com un element de ser històricament estudiat i que és necessari d'estudiar històricament perquè aquest mateix dolor que sorgeix d'aquests diversos elements forma una part importantíssima dels diversos controls que s'exerceix sobre les preses o també ocasionalment sobre els presos. Dit això, perquè interessa entendre doncs, això, que la presó és un univers, el fenomen penitenciari és un univers molt diferenciat, convé entendre també quina és la naturalesa pròpia de la presó. Probablement molts de vostès, o potser tots vostès, han llegit un llibre clàssic de Michel Foucault que va estudiar el fenomen del presidi. Crec que la primera edició és de 1975, el llibre es titulava Vigilar i castigar. Vigilar i castigar és un clàssic dels estudis penitenciaris, però si bé el llibre, per descomptat, té una gran capacitat d'argumentació, en la meva opinió el llibre no serveix, la tesi de Foucault no serveix per estudiar el presidi polític. En realitat, la tesi del llibre està la mar de ben anunciada en el seu títol, Vigilar i castigar. Aquesta és la tesi de Foucault. La presó serveix per vigilar i castigar. El presidi polític no. Podem sustentar empíricament, veient què passa a les nostres presons de la dictadura, que justament l'objectiu del presidi polític, lluny de vigilar i castigar, és doblegar i transformar existències. I és per aquest mateix motiu que la presó política és una gran indústria. És una indústria realment, una indústria de transformació d'existències. I la matèria prima d'aquesta indústria són les dones, els homes i les criatures que són a la presó. L'objectiu és que les seves existències, repeteixo, siguin canviades, que reneguin fins i tot d'allò que han sustentat, d'allò que ha fet precisament que anessin a la presó. Per aquest motiu és una política redemptorista, la de la dictadura. Insisteixo que per obtenir aquesta finalitat de doblegar i transformar, doncs aquest univers penitenciari s'erigeix com una gran indústria. Ara bé, aquesta indústria, per poder exercir la seva transformació en aquesta matèria prima que he comentat, naturalment té una estructura de poder pròpia, i m'interessa entrar a explicar brevíssimament pel temps que tenim aquesta estructura de poder a partir d'una anècdota, a veure, que és més que una anècdota, té més valor i per això ho explico. El 1944, una súbdita britànica, Mavis Buck Dowden, va ingressar a la presó de les Corts. Una dona que pertanyia a la baixa noblesa anglesa, que va ser detinguda perquè entrava i sortia constantment del consolat britànic de Barcelona, la van prendre per espia, la van enxampar i la van posar a la presó, a les Corts. Buck Dowden, al final, molts anys després, el seu país, va escriure unes memòries esplèndides en què explicava la seva experiència a Espanya i la seva experiència a la presó de les Corts. I explica que quan va entrar a la presó de les Corts, en poques paraules li van explicar de què anava la cosa. Concretament, diu Buck Dowden, que la funcionària li va dir, la religiosa, quan va entrar li va dir el següent, a ella i a les que entraven amb ella.
Aquí dins res no us pertany excepte el que heu menjat, i no sempre, perquè és probable que ho vomiteu. Clar, aquesta és una frase magnífica, és una frase exacta, que sintetitza la mar de bé el nucli sobre el qual es construeix tota l'estructura del poder penitenciari i que és la despossessió. Res no us pertany. Esteu desposseïdes absolutament de tot. Aquest és el nucli del poder funcional i real en el sistema penitenciari. És una despossessió quotidiana de defenses físiques i de la voluntat, que es produeix a través de la humiliació que pateix aquell que no té absolutament res, que és desposseït absolutament de tot. Perquè, en realitat, tot i que ja sé que hi ha estudis i perspectives, la veritat és que molt interessants, que posen al centre de l'estructura de poder en la ideologia, la pressió ideològica que es viu constantment a les presons, francament, la ideologia serveix de molt poc dins de les presons, sobretot en persones, amb dones, que estan allí amb unes condemnes llarguíssimes i que al veure allí un jou i unes fletxes, un presenta, i que els hi facin cantar cada dia el cara al sol 4 vegades, home, segur que és molest, però tampoc és, una estructura de poder que et pugui permetre explicar, quan estem parlant de determinades persones. Per tant, aquest nucli de la despossessió i de l'encautació moral i material que fa l'Estat realment és el que es revela com l'element més important i que per mi constitueix el punt de contacte universal amb els grans sistemes de reclusió política del feixisme, però no només del feixisme, sinó de les dictadures en general. I per cert, que el mecanisme que fa, o un dels mecanismes, gosaria dir que el més important, que fa realment eficaç aquest poder relatiu a la despossessió, o que comença amb la despossessió, el mecanisme principal és la incertesa. La incertesa perquè tota la vida de reclusió gira al voltant d'aquesta inseguretat. Inseguretat definida pel no sé què passarà d'aquí 2 minuts. Em canviaran de cel·la i, per tant, tota aquella sèrie de relacions complexes, complexíssimes, dificilíssimes, que he estat construint amb les 3, 4, 5 companyes que en tinc a la presó i que s'ha construït unes relacions diverses, d'afecte, de solidaritat, que sigui a través d'esforços, tot això en 1 minut s'enfonsa per anar en una altra cel·la o en una altra presó, és igual, però tan sols en una altra cel·la, tot allò ha de començar a ser reconstruït. Em permeto llegir un fragment de la metgessa i escriptora egípcia Nawal al-Saadawi, que va estar molts anys a una presó del Caire, i que fa precisament aquesta reflexió per entendre aquest mecanisme de l'univers carcerari. Diu Nawal al-Saadawi: vaig comprendre que a la presó les tortures no s'infligeixen mitjançant les reixes, ni els murs, ni les picades dels insectes, ni la gana o la set, ni els insults o les pallisses. La presó és la incertesa, i la incertesa és la pitjor de les tortures. La incertesa aniquila l'intel·lecte i el cos. Clar, no, insisteixo, no la incertesa sobre el dia de l'alliberament. Em deixaran anar o no em deixaran anar? Tothom sap quan el deixaran anar. Pots anar comptant. És la incertesa sobre el que deia, sobre aquell element, aquella ordre que et fa canviar la vida a l'interior de la presó i, per tant, fa canviar o altera i destrueix fins i tot aquella estabilitat guanyada amb duresa, tenint en compte que la vida a la presó depèn sobretot de l'èxit en poder aconseguir una estabilitat, bàsicament emocional, per descomptat material. Aquesta és la primera base, però també emocional, per raons que després comentaré. Bé, per tot el que deia, reprenc el que us comentava abans, doncs això, l'absència de llibertat o la vigilància o el càstig no són uns elements suficients per entendre la naturalesa del presidi polític, en concret franquista, perquè aquests són uns components obvis.
A la presó es castiga i a la presó es passa malament. Per tant, és una obvietat que no requereix, i a la presó es vigilen, no requereix més enllà de la comprovació directa. No? El problema està que, clar, aquests càstigs, aquesta vigilància, són empíricament certs, són reals, no? I que són unes realitats tan dures i tan punyents que, evidentment, doncs moltes vegades per nosaltres mateixos, com a investigadors, ens tapen, encobreixen, no? El que són els elements realment importants i que ens permeten comprendre aquesta naturalesa de l'empresonament polític. No? I em refereixo a la pregunta pel poder, que és la pregunta bàsica per entendre com funciona el presidi. On està el poder? No només on està el poder, sinó com funcionen les relacions de poder. Perquè aquesta pregunta sempre respon mostrant això, mostrant relacions humanes. El poder existeix perquè hi ha uns altres que no el tenen. I per tant, és sempre en història un diàleg permanent. És la naturalesa d'aquest diàleg el que també, no només en història, sinó en aquest cas concret en els presidis, ens permet comprendre com funcionen les coses. No? Ens mostra aquestes relacions humanes, les formes de domini, i per tant ens mostra al capdavall uns éssers vius que actuen, que interpreten la seva absència de llibertat. Això és important, molt important, mantenir aquesta capacitat d'interpretació de per què no tinc llibertat, que tenen la capacitat encara d'interpretar les raons del càstig, que interpreten les raons de l'assetjament, comprenen i segueixen comprenent i entenent per què estan allà. I, si no ho entenen, si perden aquesta capacitat de comprensió de per què són castigats, per què són vigilats, per què és alterada la seva vida, si no ho comprenen, aleshores sucumbeixen. Sucumbir és un verb important a la presó. Quan es llegeixen textos de presó o s'escolta a preses, el verb sucumbir apareix constantment. Aquella va sucumbir, l'altra no va sucumbir. Què significa exactament sucumbir? Realment és important. Sucumbir significa perdre la capacitat de negar a tot el sistema, malgrat que no es pugui actuar directament en contra del sistema. Això és el mateix que explicava Primo Levi. No? Sempre queda en el fons de la despossessió de la que he parlat abans, sempre queda la capacitat de dir en el teu interior no consenteixo el que m'està passant. Actuo seguint les ordres perquè haig de viure, però no consenteixo el que està passant. Això en Els salvats i els enfonsats Levi ho explica, en la meva opinió, meravellosament bé. Però aquest és el sentit de sucumbir, evitar aquesta situació, mantenir aquella capacitat crítica precisament per evitar això, no? O per mantenir, dit d'una altra manera, aquesta capacitat de... M'estan fent en seguida, no sé, una missa, el que sigui, però no ho consenteixo. Això està sent en contra de la meva voluntat. I encara que no s'expliciti. Però és que això és molt important perquè és precisament aquesta negativa a sucumbir, és precisament el que fa, aquesta negació és el que fa que les preses exerceixin un sistema de vida. No tolerin, per exemple, aquest sistema de vida al que em refereixo, no tolerin tenir un estrip, un set a la roba, un forat a les espardenyes, que s'esforcin en anar sempre molt netes, molt polides, que s'esforcin a anar ben pentinades, que s'esforcin a embellir els seus propis vestits, que s'esforcin, si és possible, a portar arracades, malgrat els càstigs que això significa. I no és banal. La presó, el poder de la presó, se'n va assabentar perfectament d'això. I precisament prohibeix portar arracades, i prohibeix portar collarets, i prohibeix portar cintes al cabell. Vull llegir el fragment d'una ordre emesa pel director de la presó de Segòvia amb una data relativament tardana, el 1955. Aquest és un text extret d'una sèrie documental molt important de les presons, més que no pas les actes de la Junta. Les actes de la Junta de presó són importants, per descomptat, però el llibre d'ordres, això prové el llibre d'ordres, és interessantíssim
perquè el llibre d'ordres està compost... O sigui, cada matí el director s'aixeca i en el llibre d'ordres escriu què han de fer els funcionaris o les religioses. Per tant, la consulta del llibre d'ordres és un magnífic retrat del dia a dia d'un presidi. I en aquest cas, el director va escriure: «Señor ayudante, adoptará las medidas precisas para imponer a toda la población reclusa la más absoluta sencillez y austeridad en el vestuario y en el peinado, prohibiendo sin excepción el uso de prendas no reglamentarias y por tanto llamativas, como blusas y jerseys de colores, sobre todo si son chillones o llamativos, debiendo procurar que las prendas sean siempre o blancas o negras y en todo caso de tonos poco diferenciados del negro. Las cintas y lazos que se usen para sujetar el pelo habrán de ser de color negro, prefiriéndose el cordón a la cinta». Els matisos són brutals, a més. I que en una cultura femenina és molt clar quina és la diferència entre la cinta i el cordó. En resumen, es preciso que la presentación exterior de todas las reclusas esté en perfecta armonía con la seriedad exigida por mi establecimiento penitenciario. A todas las mujeres que ingresen en prisión, si son menores de 45 años, se les cortará el pelo dejándoles media melena al objeto de combatir con la mayor eficacia la presencia de parásitos. Y afegeix: igual medida se adoptará con las internas a las que se imponga el correctivo de reclusión en celda. És a dir, la identificació, la tallada de cabell, l'argument de que no es talla el cabell perquè no agafin polls, o perquè no coguin els polls, és ridícul. Perquè què passa? Que les que tenen més de 45 no agafen polls. I les que els posen el càstig, què? O sigui, els hi tallen el cabell com a càstig. La idea mateixa de tota l'ordre és el que estava comentant en aquests moments, el de mantenir una pulsació de poder respecte a l'humiliació, a la necessitat de doblegar i de transformar la vida d'aquelles preses i, per tant, tenir unes posicions de combat en la lluita diària que es manté a la presó, que no és un combat de vagues, sinó que és un combat amb aquestes coses que estic explicant i que per les preses no és que siguin importants, és que són essencials. D'això depèn sucumbir o no sucumbir, d'una arracada, d'un collaret, de cosir un forat, un set, del que sigui. D'altra banda, observem que aquell pres o presa actua en relació al poder intern de la presó constantment i observem que és autora d'unes respostes que estan destinades a mantenir la seva negativa a consentir el nou estat o el nou estado, que allí a dins de la presó està representat per l'Església i pels funcionaris. Església i funcionaris que precisament per aquesta actitud que comentava es veuen forçats a adequar-se moltes vegades a l'actitud de les capturades per un motiu. Perquè si hi ha un disturbi a dins de la presó, com a vegades n'hi ha, tenen problemes amb l'autoritat superior d'institucions penitenciàries. I això és el que no es vol. Per això el senyor Justo Requena, el director del qual he llegit aquest text, diu, un moment, no sé si us ho dic, diu, en mi prisió. A casa meva aquí no es mou res. Ni colarets ni històries d'aquestes. Bé, de fet, des de l'inici del seu captiveri, les preses, pel que es pot resseguir en la documentació, van considerar que l'acció política bàsica consistia en salvar la vida. Aquesta és l'acció política bàsica, salvar la vida. Ara bé, sobreviure col·lectivament. Sobreviure col·lectivament precisament per un motiu, per impedir aquelles relacions salvàtiques d'un entorn i d'una situació, la de la presó, consistent en generar competència pels béns que eren escassos. Hem de tenir present que en aquest conjunt de despossessió, en aquesta idea bàsica de despossessió, la misèria en forma part.
La misèria és una eina de gestió. Segons el que facis, tindràs més o menys. O sigui, la misèria, no hi ha misèria a la presó, o no hi ha pobresa a la presó perquè a la postguerra de l'entorn hi ha pobresa i misèria. No. Hi ha misèria com un element de gestió. Si tens això, tindràs més pa. I si no, no. I d'aquí les reaccions de les preses de sobreviure col·lectivament ho capten i procedeixen d'unes cultures ètiques que precisament la comunitat, la fraternitat, és bàsica. Abans d'explicar aquestes cultures a Eulàlia Vega, si de l'anarquisme, si del comunisme, si del socialisme, en tot cas, totes aquestes ideologies basades en les relacions fraternals, la comunitat, etc. No? Bé, i això, a més, aquest esforç pel bé comú, el cert és que va generar institucions interiors de la presó, va generar famílies de presó, genera les comunes de presó, genera biblioteques clandestines per salvar la dignitat cultural que precisament la cultura obrera en aquells moments té molt assumida com la cultura en quant a únic camí que et pot salvar i per tant es constitueixen biblioteques molt importants a dins de les presons a partir d'un principi que s'ha d'entendre, que la presó, l'univers penitenciari és porós. Vull dir que entra i surt tot, absolutament tot. Qualsevol cosa entra i surt de la presó. Hi ha les tècniques i les estratagemes diverses. No? Bé, el que deia, no? Doncs del que es tracta és aquesta sobrevivència o supervivència comuna per evitar aquesta competència pels béns escassos que genera la mateixa dinàmica de la direcció de les presons. No? Però això, a més, també va fer una cosa, al meu entendre, extraordinàriament important. Aquesta acció comunitària per sobreviure, que simplement és això, la necessitat de sobreviure, però sobreviure a partir de la ideologia que tu tens, també, això va generar un espai de civilització, talment, un espai de civilització en el qual poder evitar segons els propis costums ètics. Allò que tu has defensat tota la vida. Jo viure d'aquesta manera no vull viure de l'altra. I per això creo aquestes institucions i que són uns espais de civilització amb unes ètiques oposades a l'ètica de les funcionàries, oposades a l'ètica de les religioses, és a dir, oposades a l'ètica del franquisme. I aquest espai de civilització no era ni més ni menys que el resultat d'abocar esforços en mantenir la higiene, esforços en mantenir la màxima rendibilitat dels aliments, en els esforços per crear les pròpies xarxes alternatives de distribució dels productes manufacturats que es fan per sobreviure a dins de la presó, o els esforços per l'aprenentatge cultural. Era tot això, però al mateix temps penseu que era també una actitud que defensava sobretot la naturalesa política del seu empresonament. Això era molt important, perquè gràcies a això, si jo haig d'entendre per què estic tancada aquí tant temps, és obvi que és per raons polítiques. La persecució, el dolor al qual a mi se m'ha infligit, és per raons polítiques. Si jo perdo això, aleshores m'enfonso. Per tant, aquest espai de civilització del qual us parlava, el que pretén és mantenir també sempre aquesta vitalitat d'interpretació política de la pobra realitat en la qual s'està vivint. No? I mantenir la naturalesa política, mantenir la comprensió de la naturalesa política de l'empresonament, per fer-ho, per obtenir aquest objectiu d'una manera permanent i d'una manera no només permanent, sinó també estructural, veiem que les preses polítiques es van esforçar en constituir una autoritat moral a dins de la presó. En el conjunt, dins de la presó vull dir, una autoritat moral en el conjunt de tota la població reclusa. Una autoritat moral que garantís l'existència i el manteniment d'una economia identitària. Amb aquesta expressió d'economia identitària em refereixo a un sistema d'administració de béns i de recursos morals que les feia sentir simplement humanes, amb un entorn que precisament la finalitat que tenia era el d'evitar destruir el mateix concepte de civilització
que havien adquirit amb les lluites polítiques a l'exterior de la presó, perquè en definitiva el que volien establir era una civilització diferent, una civilització de solidaritat, en fi, el que siguin, de les ideologies respectives. Realment, aquesta economia identitària, aquesta capacitat de gestionar aquests recursos i béns morals, no només materials, sinó aquests recursos i béns morals, era realment el que els feia sentir-les humanes i donava sentit a la seva permanent actitud vindicativa i, a més, també mantenia la seva qualitat de diferència en el presidi, que era homogeneitzador, evidentment, i donava notícia, precisament, aquesta actitud del seu irredentisme en un captiveri que era precisament redemptorista. I dit això, simplement volia expressar algunes diferències. Tinc temps? O m'he passat del temps? 5 minuts et queden. En tinc prou. Era simplement per establir alguns elements estructurals de la diferència entre el presidi masculí i femení. Jo vaig començar a estudiar el presidi masculí per la documentació, els primers documents als que vaig accedir, i paral·lelament anava accedint també a documentació de presons femenines. Aleshores, a través de la mateixa documentació de fonts primàries, anava percebent que el que passava a les presons masculines, amb un 90 i tant %, passava també a les femenines. Però el que passava a les presons de dones, hi havia elements estructurals de les presons de dones que no existien a les presons masculines. Llavors, clar, apareixia a les presons femenines una major complexitat, una major densitat, però també, clar, també una major riquesa explicativa per entendre tot el conjunt del món penitenciari. I bàsicament les diferències eren 3, i són 3. A les presons de dones hi ha un paisatge amb criatures, a les presons d'homes no. I això no era poca cosa, no només perquè hi hagi criatures, sinó perquè les criatures són un excel·lent element de xantatge. La documentació de la presó, per exemple, de Mallorca, que després la van tancar, Santa Maria, la documentació t'explica com constantment la canalla és element de xantatge perquè les preses vagin als oficis religiosos. Si hi vas, hi haurà més reacció. Si no hi vas, no. Així de clar. I aquí pau després glòria. I això es va repetint no només amb els elements, amb les funcions religioses, sinó amb d'altres. Tenir canalla a la presó fa pensar-te 2 vegades si t'adheriràs a una vaga que es fa dins de la presó o no, que és important. Per tant, són un element constant de xantatge, de dolor també i de preocupació, que debilita molt la creació i el manteniment d'aquest espai de civilització al qual abans m'estava referint. El segon element és que tots els 3 elements que diferencien el presidi femení del masculí tots 3 són elements molt importants de vulnerabilitat del presidi femení respecte al masculí. Aquest era ben clar. El segon element és que hi ha una molt menor oferta laboral a les presons femenines. A les presons masculines l'oferta laboral és impressionant. Impressionant. Que després hauran de fer ponts, camins i carreteres, i no sé quantes, reconstruir esglésies, i no sé quantes coses més, els presos polítics, amb un gran esforç, amb una situació de semiesclavatge, el que es vulgui, sí. Però hi ha feina, és feina remunerada, miserablement remunerada, però remunerada, i a més, no ens enganyem. Els presos que van a rehabilitar esglésies, és a dir, que surten a fer treballs a fora i que són explotats, en fi, hi ha cua per fer aquests treballs. Hi ha cua, en primer lloc, perquè un sou una mica millor, misèrrim, però una mica millor que el de la presó, amb la qual cosa pots alimentar millor la família. Segona, perquè surts del món insalubre tancat de la presó.
O sigui que al moment de parlar d'això, els treballs forçats i tal, terrible, sens dubte, però analitzem-ho en tot el conjunt del que significa l'economia carcerària. Tot aquest treball és un treball reglat. Pràcticament no hi ha treball reglat a les presons femenines. Què significava això? Que per mantenir la família a l'exterior, les preses han de fer treball clandestí a dins mateix de la presó. En coses increïbles, entren i surten les agulles de cosir, bueno, que és sorprenent. O entren i surten les agulles de fer mitja també de la manera que convé. Poden haver-hi totes les revisions que es vulgui. Allí es fan jerseis, allí es fan estovalles, es fa el que es convingui i entra i surt. Ara, això a costa també de que moltes són enxampades, són per tant castigades, bé augmentant la pena, bé traslladant-les en altres llocs. És a dir, l'absència de treball reglat genera una més gran vulnerabilitat i per tant també uns esforços de resistència i de creació de xarxes molt més complicat, la veritat. També es facilitarà després, sobretot en els presidis, únicament en els presidis religiosos, generarà unes negociacions interessantíssimes amb les monges quan descobreixen que les preses, clar, com sabeu perfectament, una de les habilitats que ha permès sempre sobreviure a les dones és el fil i l'agulla, el cosir. I les dones als anys 20, doncs totes saben cosir i totes saben cosir molt bé, no només fer botons. Llavors, clar, allí es fan canestilles, es fa tota mena de cosa, tota mena de producte. Les monges ho veuen i descobreixen que en lloc de castigar, doncs allà hi ha un filó. Per tant, es negocia amb les preses i les preses negocien amb elles, a veure, nosaltres fem això, vosaltres us quedeu això, nosaltres allò, però nosaltres creem la xarxa de distribució. I s'arriba a unes negociacions interessantíssimes amb alguns presidis i segons les etapes. Però bueno, la vulnerabilitat també augmenta. I el tercer element de diferenciació és trist, perquè allò que diferencia és que hi ha una molt menor atenció de l'exterior cap a les preses polítiques, amb diferència als homes. Veiem que les famílies s'ocupen menys de la presa que del pres. A les presons d'homes sempre hi ha cues de dones que van a buscar la roba per rentar, les coses per cosir, el dinar per poder... A les presons de dones no hi ha cues d'homes. I no només això, no és només la fotografia. Els llibres d'entrades són molt interessants perquè registren cada paquet que entra i qui l'ha portat. Si agafem una sèrie, jo vaig fer una sèrie de 5 anys del Presidi Femení de Segòvia de llibre d'entrades. O sigui, els que porten paquets al Presó de Segòvia, amb 5 anys em sembla que hi ha 4 homes, tots dels quals són germans, un és no sé què, no me'n recordo, tot l'altre són dones que porten els paquets. A banda que és molt interessant perquè també descriu què hi ha a dins de cada paquet. I, que sigui dit, de més a més no és anècdota, però bueno, això ens donaria per molt. El contingut dels paquets que reben les preses comuns i el contingut dels paquets que reben les preses polítiques és que és absolutament diferent. Un se n'adona que el de les preses polítiques són paquets que estan pensats per ser compartits. Els altres no. Els altres són paquets que pot haver-hi la cosa més estrafolària que un es pugui imaginar. Els altres no, els altres està calculat, això que es conservarà molt temps, etcètera. Però aquesta és la realitat, la solidaritat de l'exterior vers la presó femenina és molt menor. Els mateixos partits i sindicats, als quals pertanyien la majoria pertanyien la majoria de les preses que estaven recluïdes, es desocupen. S'han de parlar del presidi de Burgos, dels presidis de Canya, el que sigui, que arriba constantment propaganda, informació del sindicat, del partit, sigui el que sigui. Les presons femenines arriben en comptagotes. I això té conseqüències. Precisament pel que deia, si l'alimentació política, per dir-ho així, va desapareguent,
la sensació d'isolament i l'apropament a l'enfonsament és molt més gran. Bé, aquestes eren les tres diferències bàsiques. Per part meva res més i gràcies.